Ara baixarem tota aquesta reflexió amb els diferents sectors industrials perquè ens expliquin quin és el futur que veuen amb aquesta introducció de la intel·ligència artificial. Aprofitem mentre fem un canvi d'escenari i ja que el Joaquim deia que és important que sigui un espai per compartir, us vull explicar una petita anècdota del meu sector. Jo vinc del món de l'audiovisual i allà una de les eines d'intel·ligència artificial que de vegades fem servir és per millorar l'àudio, el so de les entrevistes. Doncs bé, la nostra sorpresa va ser que fa poc vam decidir, amb una entrevista que teníem, era una persona de molta edat, molt gran, i tenia problemes de vocalització. I vam dir, què passaria si passéssim aquesta entrevista, aquest arxiu, per la IA? Doncs la nostra sorpresa va ser que ella, que ja estava entrenada per saber quins són els nivells òptims per emissió, va canviar, va articular la vocalització d'aquella persona d'una manera molt subtil, però que ens va encendre una alarma de dir on està el límit de decidir si a aquesta persona li estem respectant la seva manera de parlar o si en canvi això que estem fent està distorsionant la seva identitat. I per tant jo crec que també és una reflexió que, gràcies a això que deia la Carina, que és important tenir experts, persones que ens assessorin, jo crec que és una eina que ens dona moltes oportunitats, moltes facilitats, però que està bé que tinguem al costat algú que ens assessori. Avui per això volem organitzar aquesta conversa i farem pujar a l'escenari una persona que la liderarà, que és l'Ernest Teniente, que el tenim per aquí. L'Ernest és el director del Laboratori de Recerca i Innovació de la Facultat d'Informàtica de la UPC. No sé si el tenim per aquí. L'Ernest serà la persona que precisament liderarà aquesta conversa, que és important per poder saber com aterrem tot aquest coneixement, l'aplicació de la intel·ligència artificial en els diferents camps industrials que estan presents en aquesta jornada, en el Connect AI. És per això que ell conversarà amb representants, ho veieu aquí, dels diferents clústers, empreses representants, com per exemple demanarem que pugi a l'escenari la Sílvia Poyato. Ella és la vicepresidenta de Satisfacció de Client, Qualitat i Transformació a Schneider Electric. Hola, molt bona tarda a tots. Heu pujat tots a la vegada, us esperava. Molt bé, benvinguts tots aquí endavant. Us presento ràpidament el Francesc Bonada, que ell és cap d'Indústria i Solucions de Logística d'Intel·ligència Artificial a l'Eurecat, al Centre Tecnològic de Catalunya. També tenim l'Albert Cañigueral, ell és responsable de Tecnologies del Llenguatge i Intel·ligència Artificial del Supercomputing Barcelona, el Barcelona Supercomputing Center, i la Mònica Valle, que és sòcia de la consultora V-Experience. Endavant, us deixem amb aquesta conversa. Moltíssimes gràcies. Sí, moltes gràcies. Em sent, sí. Benvingudes, benvinguts. Tenim uns 4 ponents excepcionals i anem una mica a reflexionar en veu alta del que pot ser l'impacte de la intel·ligència artificial amb els diversos sectors, els sectors que ens ocupen, que són bàsicament aigua, energia, residus i digital. Jo em dic Ernest Teniente, ja m'han presentat, i soc professor de la UPC i director de l'INLab FIP, que és un laboratori d'innovació. El primer que farem és donar la paraula als ponents, als 4 ponents, començant per la Mònica i anant cap allà, que es presenti una mica, diguin què és el que han fet, no només el càrrec que tenen, sinó una mica quin és el seu context i el de la seva empresa. Mònica, com vulguis. Hola, benvinguts. Soc Mònica, treballo a V-Experience, a una consultora. Ens dediquem pràcticament sempre a acompanyar les empreses amb tot el que és la formació amb IA generativa per aplicar-la a processos del dia a dia. Aquesta és la base. Després també treballem amb alguns projectes ad hoc més complexes, però principalment el que hem fet és formar, i seguim fent, és formar les empreses amb els processos del dia a dia, com podem aplicar la IA, i bàsicament és el que fem. Encantat d'estar aquí també. Albert Cañigueral, enginyer multimèdia de la Salle. Porto anys en diverses posicions explorant una mica aquesta trobada entre la tecnologia i la societat, amb aquesta perspectiva crítica dels impactes de la tecnologia. I des de fa uns 2 anys i mig estic al Barcelona Supercomputing Center. Vaig començar treballant en l'àmbit de tecnologies de llenguatge, en projectes que potser us sonen, tipus AINA o ALIA. AINA a nivell més català, ALIA a nivell més estatal.
I des del setembre estic vinculat a un altre projecte que també ha tingut força, que està mediatitzat, es diu la AI Factory, la fàbrica d'IA, dintre del Barcelona Supercomputing Center, amb el rol de One Stop Shop, per tant, soc el que rebo les peticions. Aquest projecte crec que pot ser d'interès per vosaltres, ja que el que fem és oferir suport, accés a supercomputació i suport també i consultoria sobre l'ús de la IA avançada en aquests entorns, amb un focus amb la petita i mitjana empresa, amb les startups i amb l'àmbit del sector públic, en diversos sectors, entre els quals s'inclouen àmbit d'energia i medi ambient. Hola, bon dia. Jo soc el Francesc Bonada, enginyer en telecomunicacions. Formo part d'Eurecat. Em vaig incorporar a el que abans era SCAM el 2012 per començar a fer temes d'intel·ligència artificial aplicada a processos industrials, que després SCAM forma part de la fusió que va ser Eurecat, el centre tecnològic. Formo part de la unitat d'intel·ligència artificial aplicada i concretament lidero la part d'aplicacions en indústria i logística. El que fem bàsicament és temes de com podem aprofitar totes les dades que es generen en processos industrials o logístics, dels sensors, de les màquines, els materials, per intentar implementar solucions d'anàlisi de dades que ens permetin fer temes de manteniment predictiu, predir la qualitat de la peça, optimitzar els paràmetres de procés, sempre molt amb un target aplicat a la indústria, és a dir, per millorar l'OE i altres KPIs que ens permeten ser més eficients i més productius. Doncs bon dia, soc la Sílvia Poyato. Porto a nivell de Schneider Iberia tota la part de Customer Satisfaction, Quality, Data i Transformació. Com veieu, porto moltes coses. Tot el que no volen fer la resta els meus companys. I he de dir que el que més m'agrada és tota la part de dades i d'intel·ligència artificial. I el que fem amb nosaltres a Schneider bàsicament és oferir solucions d'automatització i digitalització de l'energia. I bàsicament això el que vol dir és que tant a edificis residencials, terciaris, indústries, a grans infraestructures, el que fem és donar-los solucions tecnològiques que els ajudi a fer una gestió intel·ligent de l'energia, que els ajudi a reduir el màxim possible aquests consums. Nosaltres a Schneider diem que la millor energia és la que no es consumeix. Ajudem amb aquestes solucions als nostres clients a reduir un 20, un 30, un 40% els seus consums i que amb aquesta reducció puguin anar avançant amb els seus compromisos de sostenibilitat. Gràcies. Ara ja els coneixeu. La primera pregunta és una mica òbvia, no? Parlem d'intel·ligència artificial, però no sé si sabem què és la intel·ligència artificial. Jo particularment no ho tinc gaire clar, no? Aleshores, amb l'ordre invers, si pot ser, preguntaria què és per vosaltres intel·ligència artificial, és a dir, de què parlem o de què enteneu quan esteu parlant d'intel·ligència artificial i en aquest cas aplicada a l'empresa. Sílvia? Jo sempre que parlo de la IA davant dels meus companys de feina sempre intento donar una petita definició perquè tots estiguem alineats. Per mi és un conjunt de fórmules matemàtiques que fiquem dins d'un sistema perquè aquest sistema imiti el comportament humà, ja sigui en la forma d'actuar dels humans o en la forma de pensar dels humans, que és aquest famós machine learning que portem molts anys, no? Tenim molt de hype i parlem molt d'això. Al cap i a la fi és això, un munt de fórmules, mates molt xules, ficades dintre d'una màquina que ens intenta imitar, sobretot al nivell d'intel·ligència. Per mi la IA, ja parlant de la IA aplicada a l'empresa, considero que és una oportunitat per trobar nous eixos de creixement, sobretot per pimes, i una oportunitat perquè puguem fer més amb menys recursos. Ens dona, jo crec que té una possibilitat de donar-nos una eficiència, de poder fer més amb menys, bastant xula. I crec que també representa, i aquí parlo per tothom, per grans empreses, per pimes, crec que representa una de les iniciatives estratègiques que tenim més reptadores a nivell de llarg plaç, perquè jo crec que si alguna cosa tenim en comú petites, mitjanes, grans empreses de l'entorn tradicional, no parlo d'un Google o petites empreses mitjanes i grans més convencionals, és que tots tenim un repte que és que ens costarà temps i esforç i dedicació poder treballar en forma òptima la IA. Jo crec que la IA, una cosa que diem a la Schneider, i això m'ho copio d'un company, és que aquí necessitem tenir, com ho dèiem, la paciència estratègica. Començar a treballar des d'avui i no cedir i anar treballant fins que puguem aconseguir aquest despliegue total de la IA i que puguem tenir l'impacte real dels sistemes d'intel·ligència artificial. Sí, clar, què és la IA? És una gran pregunta. Hi ha una definició canònica, però que no crec que sigui important. Per mi és un paraigües extremadament ampli. És a dir, és com bé deia la Sílvia, és una caixa d'eines on hi ha eines molt diferents i que ens permeten atacar problemes també molt diferents. És a dir, dins d'IA s'engloba la part de machine learning, però també hi ha la part de visió, la part de llenguatge natural, i utilitzem IA de forma molt genèrica. És com si utilitzéssim vehicle per parlar de cotxes o de motos o
normalment potser ens fa falta una miqueta més d'especificitat, de dir realment en què ens referim. Però, com deia, per mi és una caixa d'eines i aquestes eines el que ens han de permetre és intentar treure valor a dades i, sobretot, més que arribarà un punt que potser ens substituirà en algunes parts, és ajudar a focalitzar l'atenció per intentar entendre què està passant i potser reduir una miqueta d'aquest soroll que ens impedeix de veritat focalitzar-nos i concentrar-nos en petits aspectes. Per mi les aplicacions més interessants moltes vegades són aquestes. És aquest petit suport, que pot ser un gran model de llenguatge natural o pot ser un petit anàlisi de dades que t'ajuda a dir, vale, m'he de mirar això, perquè aquí sí que hi ha alguna cosa que és una miqueta diferent. I crec que aquí hi ha part de la gràcia, i l'altra també en línia del que deia la Sílvia, representa un canvi cultural, però també hem d'entendre que l'aplicació de la intel·ligència artificial moltes vegades va vinculada a una certa incertesa. És difícil quantificar l'impacte que tindrà en un futur, ni a curt ni a mig termini, perquè ens agradi o no, tot just l'estem començant a implementar i, per tant, tenim incertesa en el tipus de dades, la qualitat d'aquestes dades, i hem de saber entendre que hem de jugar amb la incertesa i que l'hem d'acceptar. Jo diria que això és clau. Jo canviaré una mica la pregunta, perquè què m'agradaria que fos la IA, diguéssim, sobretot amb aquesta mirada social. El que estem veient és que és una infraestructura bàsica de la societat digital que estem construint. Una peça bàsica per tot això que esteu dient, i com a tal nosaltres venim treballant amb aquesta mirada de la IA pública. De la mateixa manera que a la societat industrial ens hem dotat de carreteres, sistemes d'aigua, sistemes d'electricitat, on hi ha una barreja pública o privada i que sobre aquests recursos hem construït la societat que coneixem, des de la part personal i la part també més de les empreses, doncs el que busquem o el que creiem que la IA pot tenir aquest rol més d'infraestructura bàsica i, per tant, de tenir una governança pública, i s'ha d'entendre de la mateixa manera que fem carreteres, millor no parlar de trens, parlem de carreteres, o sistemes d'aigua, com deia, doncs una part com la podem fabricar de manera que totes aquestes necessitats que puguin tenir les empreses i les persones individuals les puguem dotar d'aquesta manera, que sigui confiable, que sigui transparent, i a la vegada també que la puguem distribuir, tornem al tema de l'aigua, com AI on tap, vull dir que una empresa pugui consumir, de la mateixa manera que consumim litres d'aigua o consumim quilowatts d'energia, ens agradaria poder dir que consumim quilotokens. I aquesta és la mirada que voldríem aportar a la IA. Sí, Mònica. Molt bé, jo també et canviaré una mica. Som insurgents. No, jo contestaré una mica des de mi. Què és la IA per mi? Per mi ara és un company. Jo, al dia a dia, sense la IA ara, faria probablement un 30 o un 40% menys del que faig ara. És un company a casa i és un company a la feina amb algunes coses. Sense la part emocional, però sí m'ajuda a estructurar dades, m'ajuda a generar coses noves, m'ajuda a contrastar idees, m'ajuda a fer un munt de coses. Per tant, jo considero que ja he establert com una mena de relació amb ella i són complementàries en moltes coses. M'estranya perquè no heu sigut alarmistes. Tothom és alarmista quan parla de la IA. Vosaltres, com un company de viatge, com diu la Mònica, realment l'impacte de la IA serà tan transcendental? Canviarà realment tant la manera com vivim socialment, com estudiem, com ens relacionem o com treballen les empreses? Com ens porta Mònica ara? Jo no tinc cap dubte que sí, que ha vingut per quedar-se, que ha vingut per canviar inclús la manera en com fem les coses i que l'impacte serà alt. Tampoc és una cosa que vull simplificar en el que sigui molt fàcil i és ja, que també hi ha molt soroll de no, això en 2 minuts ho fem i ho fem ràpid i tot funciona i no, perquè representa un canvi cultural, representa un esforç de fer-la servir, d'aprendre com fer-la servir. Però jo crec que sí, que serà un canvi i serà un canvi substancial en el nostre dia a dia i en la nostra manera de funcionar. Sí, en l'àmbit, per exemple, de la ciència, tornant a la feina del BCC com a centre de recerca, ara mateix costa molt pensar gent fent recerca sense fer un ús profund de la IA. Tenim el cas famosíssim de l'AlphaFold de Google, que sempre referencia, i el procés científic tradicional ja s'ha vist impactat
per l'ús d'aquestes eines, coses que abans, tant per la capacitat de càlcul i la capacitat de simulacions que teníem, abans podem tenir validar teories d'altra manera i fer processos d'una altra manera. Més enllà de l'impacte en la microtasca, que és la més evident que podem entendre perquè és la que ens afecta de manera més directa, animaria també a entendre el canvi estructural que representen processos de creació de valor. Sí, que ha vingut per quedar-se, jo crec que això és indiscutible, perquè a més ara han passat dues coses en els últims anys. Una, que per bé o per malament ara tenim dades, i dos, que tenim la capacitat de còmput, que abans no hi era, fa 10-15 anys no era plantejable fer això, i per tant ha vingut per quedar-se. Que la forma que tenim ara actual és la que tindrem d'aquí 4, 5, 10 anys, això ja és més discutible segurament, i aquí és on hi ha més incertesa, però que té moltes aplicacions i que des de fa relativament poquet tenim les dades i tenim la capacitat de còmput, sí, i per tant s'ha d'aprofitar. Sí, estic d'acord, jo crec que la IA és una realitat. Ja hi ha moltes coses que avui estan preparades i són molt xules perquè les fem anar. El problema som nosaltres, que a vegades ni les fem anar de forma ètica ni de forma coherent. Jo crec que aquí nosaltres tenim un llarg camí d'adaptació i d'entendre quan i com utilitzar millor aquesta IA. Al final, jo crec que la IA ens farà humans augmentats, en diversos aspectes, en la forma de treballar, serem més ràpids treballant, serem més ràpids aprenent i podrem prendre millors decisions més ràpids. Jo crec que per fer tot això serà un procés per nosaltres, com a persones, com a éssers humans, incorporar el fet de treballar amb una màquina o amb un sistema i tenir-lo com un braç més, que ens ajudi a ser augmentats, diguem-ne. Està clar que descarteu la IA a moda com el blockchain, en el seu moment, que tothom feia blockchain i que no feia blockchain, diguem-ne, estava perdut. Però hi ha una por que tinc de vegades, no? Fins a quin punt ara estem fent servir moltes eines que són lliures, són gratuïtes o són gairebé de franc, però aquestes eines pertanyen a les empreses que les tenen. És a dir, fins a quin punt va passar quan ens acostumem a la IA ens vulguin cobrar uns diners que no estem en aquests moments pensant i que aquest canvi que estem fent nosaltres ara suposi una bretxa social important a nivell de qui té diners per pagar-ho i qui no té diners per pagar-ho. Ara sóc jo que canvia les preguntes. I a veure, pots fer una pregunta? Sí, fins a quin punt, clar, ara està molt bé, tots fent servir eines gratuïtes o de franc ens donen moltes coses. A la que ens facin pagar per aquestes eines, les empreses que s'hagin acostumat, diguem-ne, dic empreses, dic socialment, no? Clar, si ara és molt maco, no? Perquè com que tothom vol que ho fem servir, tot és de franc. Però arribarà un moment que potser no tot serà de franc. I fins a quin punt creieu que la transformació aquesta que estem fent no estem tenint en compte aquest tipus d'hipotètiques conceptes. Potser no val la pena fer-ho, però vull dir que com ho fem... Jo per això parlava abans de la IA pública, perquè si considerem que això és una infraestructura bàsica en la que hem de construir la manera en què funcionem com a societat digital, com dius, hi ha aquest risc de, si depens de 2 o 3 proveïdors que tenen la paella pel mànec i que poden fer el que vulguin, sobre el que no tens control de cap mena ni com fabriquen ni com distribueixen la tecnologia, tenim un problema social bèstia. I ara mateix estem entregadíssims a aquesta cursa, no sé ben bé cap a on, i a vegades aquesta paciència estratègica crec que és molt important per saber on volem anar. I per això, llavors, com a societat, defensem aquesta IA pública. Tornem al tema de les carreteres. Quines fem, quan les construïm, qui paga, quan paga, està subvencionada, està peatge tou, no peatge, però no és una decisió unilateral de certs personatges, sinó com a societat, i això implica uns certs consensos. I jo crec que, no ho sé, m'agradaria pensar que en els pròxims anys és que jo crec que ja els estem pagant a la gent que tenen aquestes, els OpenAIs i els Googles, i els estem pagant amb les nostres dades. I els estem regalant cada dia. I al final aquesta és la moneda de canvi, els estem donant les nostres idees, els nostres pensaments. No sé si quan treballem amb el Claude o amb el Perplexity, li preguntes alguna cosa, i tu què penses d'esto? I ja li estàs dient, dic, ostres, però saps, estic donant el meu punt de vista, el meu coneixement original, diguem-ne, d'un humà, li està regalant a una màquina d'alguna forma i per mi aquesta és la moneda de canvi, al igual que amb totes les plataformes digitals. Instagram, els regalem les fotos, els regalem els nostres likes, jo crec que ja estem pagant, traduint els nostres processos vitals, la nostra vida, el nostre pensament, en dades que ells podran analitzar després. Després sí que estarem fotuts si quan tenen totes les dades nostres, després ens diuen, ara, pagueu, saps? Sí, però possiblement acabarà passant, Segur. Perquè ara mateix són màquines de cremar diners. Per tant, en algun moment podran recuperar. Crec que diria que és Austràlia, que ja ha presentat, crec, alguna denúncia contra Microsoft per pujades de preus degut a Copilot, per exemple, perquè de cop
els preus s'han pujat en un any molt més del que era normal, no? I clar, hi ha aquest perill que ens enganxem tots a aquestes eines perquè són relativament barates, però que arriba un moment que no es puguin permetre el luxe de cremar tants diners com s'estan cremant actualment. Sí, a més es diu també que amb aquestes empreses probablement el que passarà és que contra més pagues, més nivell de resposta i de coneixement et retornarà. Per tant, això sí que podria crear una bretxa, diguem-ne, entre pagues poc, reps poc, i pagues molt i reps molt, a part de la publicitat que ja s'està incorporant i, per tant, també ens coneixen molt bé. Com ens coneixen i regalem les dades o facilitem moltes dades, doncs entra la publicitat i aquí què et recomanaran? Allò que et va bé a tu o allò que el que passa a qualsevol cerca de Google, per exemple. És evident, quan passi el que passi, ens haurem d'acostumar i haurem de tractar-ho. M'agrada l'ànim positiu i optimista de la taula, crec que és bo en aquests moments, diguem-ne, de vegades de depressió col·lectiva. Llavors, per centrar-nos en el tema, bàsicament, del debat, un cop hem vist aquesta visió general dels ponents sobre la IA, m'agradaria que expliquessin cadascun d'ells un cas, o sigui, com creuen que la IA s'aplica als diversos sectors, aigua, energia, residus i digital, i cadascú que digui el sector que vulgui i un cas d'èxit de la seva organització o empresa sobre com han fet algun procés que realment ha impactat positivament en aquest sector. Deixo llibertat per extreure el sector, perquè no sigui sempre el mateix. No sé, si comences tu ara, Mònica? Nosaltres treballem en sectors, però treballem bastant en processos transversals. Us posaré un exemple que, permeteu-me ser simple, perquè nosaltres ens dediquem molt a la formació i implantar dintre dels processos que hi ha a les organitzacions coses que no necessiten un desenvolupament molt gran. Una organització que té un parell de persones, una mitjana empresa, que tenen coneixement estratègic que no té ningú més. Al final acaben sent colls d'ampolla perquè tothom es dirigeix a aquestes persones. Aquestes persones fan formacions, fan presentacions, fan moltes coses, però que no es recull el coneixement enlloc. Però generant un petit procés simple, diguem-ne, a mi, que és simplement tot això ho gravem, ho transcrivim, ho estructurem la informació per extreure el coneixement, ho posem en un repositori comú i des d'aquest repositori tothom pot fer consultes amb llenguatge natural sobre tot aquest coneixement, tot aquest coneixement estratègic que no estava enlloc i que era fonamental per l'organització i per després fer el traspàs a noves generacions, a nou talent, no existia. Doncs a partir d'ara tot això es recull i tothom pot consultar aquest coneixement. És un procés simple però que aporta molt valor a l'organització. Això és aplicable a tots els sectors, entenc. Per això és aplicable a tots els sectors. És que nosaltres treballem molt amb els processos transversals. És a dir, amb els diferents departaments que fan tasques que probablement no tenen tant a veure amb si és aigües, energies, residus, sinó en el nostre dia a dia de l'organització, en aquells processos que tenim colls d'ampolla i que podem agilitzar amb IA generativa. Sí, nosaltres, no tant directament des del BSC, sinó com us comentava, amb això de l'AI Factory, estem en un procés on rebem moltes startups, molta petita i mitjana empresa que té algun procés on vol aplicar la IA o vol millorar algun producte i en aquest àmbit potser destacar-ne un parell així ràpid, sobretot en l'àmbit aquest dels bessons digitals, que crec que abans també s'han comentat, que permeten fer simulacions. Doncs hem parlat amb un spin-off, crec que a més és un spin-off de l'UPC, que treballa amb simulacions de sistemes nacionals d'energia per anticipar les necessitats d'aquí 10 anys fent simulacions. És a dir, que hem de posar més centrals, hem de posar més línies de distribució, hem de posar més bateries, després de l'apagada que vam tenir per estabilitzar, fan simulacions amb això i els hi permet, amb una capacitat de càlcul i una capacitat de dades i barrejant una brutalitat de variables, fer una valoració d'escenaris i fer recomanacions de compra de com hem d'evolucionar un sistema nacional d'energia, que abans, evidentment, no hi havia experts i expertes que podien tenir una bona opinió, però ara podem veure-ho molt més amb dades. O un altre interessant també, que treballa a nivell municipal, agafant dades de volum d'aigua en diversos punts de la xarxa, era capaç
d'endevinar, de predir amb una millor precisió del que s'havia fins ara on hi havia possibles fugues, possibles avaries, possibles espais en la distribució d'aigua en aquell territori. I doncs la IA en aquest cas ja tenien un model que els funcionava bé i volíem fer una evolució d'aquest model i amb el superordinador ens els ha permès fer una nova evolució d'aquest model i això anar afinant més encara aquesta predicció, de manera que quan hem de fer una reparació sabem més on hem d'anar a tocar dintre la ciutat. Sí. Jo també aprofitaria per comentar un parell d'exemples molt diferents, però crec que són il·lustratius. Un cas, per exemple, pot ser projectes en els quals estem implementant temes de manteniment predictiu. Per exemple, les portes dels autobusos d'aquí a Barcelona, a Madrid, etc., estan monitoritzades i hi ha un sistema d'intel·ligència artificial que cada cop que s'obre i es tanca una porta analitza totes les dades que es recullen per dir si aquella porta està funcionant com s'espera o no i poder enviar un tècnic abans que la porta presenti un problema. I això és un impacte real i és un projecte que és d'analítica de dades i intel·ligència artificial. No hi ha un chatbot per darrere ni res per l'estil. I, per exemple, amb el que ara deia el company sobre la part de bessons digitals, estem executant també un projecte, aquest és un projecte europeu de recerca, en què s'està muntant una planta de producció d'hidrogen verd a Alcanar, i s'està fent el bessó digital d'aquesta planta, que encara no existeix, s'està fent. I aquí hi ha tota la part de com la intel·ligència artificial pot ajudar en aquest bessó digital, des d'alimentant-se de les simulacions, intentar predir com està funcionant el reactor de 5 gas, com està funcionant el reactor de plasma, poder predir quins són els paràmetres òptims d'actuació, poder caracteritzar mitjançant també intel·ligència artificial el material, els residus que t'entren a la planta per poder llavors aigües avall ajustar aquests paràmetres de procés. I per tant la intel·ligència artificial també pot ser un gran ajut en tota la part de bessons digitals i com no només necessitem dades reals per alimentar-les, sinó també podem aprofitar-nos de tota la part de simulacions per també generar datasets que ens permetin alimentar aquests models d'intel·ligència artificial. Doncs un dels exemples també molt en línia amb el que has dit, poder digitalitzar fluxos productius per poder aplicar aquest manteniment preventiu, evitar parades inesperades, que ja només amb el que ens estalviem de cents de mils d'euros en la producció, en tants de producció ja val molt la pena. Aquests manteniments preventius, predictius, ens ajuden també a més allargar la vida dels actius, components, maquinària que abans duraven 3-4 anys amb un manteniment normal, ara poden durar 5-6 anys. I després, a l'altra banda, jo crec que a nivell ja més proper a les nostres vides, a les nostres cases, jo crec que els sistemes que, per exemple, tenim a Schneider, d'un ús intel·ligent de l'energia, tant dels punts de generació, en el cas que tinguis plaques fotovoltaiques, com en els punts de consum, tenim diferents eines que, a través de models d'intel·ligència artificial, aprenen com vivim una família dintre de casa i són capaços de fer aquesta optimització entre la creació d'energia i el consum d'energia. I, ostres, són coses molt xules perquè realment amb alguna cosa molt senzillet i amb una digitalització de casa nostra realment podem tenir un impacte molt xulo a nivell de sostenibilitat i d'estalvi energètic. Jo crec que l'energia aquí, o sigui, la IA en el món energètic juga un paper fonamental per ajudar-nos a arribar als objectius de sostenibilitat, ja sigui com a persones o com a indústries. Veieu algun perill amb el fet que les empreses no facin aquesta transformació digital, les empreses catalanes en aquest cas, i es quedin enrere en relació a competidors que surtin nous així? Com veieu aquest tema? Perquè clar, que estem parlant són coses que són optimitzar, millorar, i això té com dues vessants possibles. Què li passarà al que no ho faci? Tothom ho hauria de fer. I la segona, crec que també és important, és quin impacte té això sobre els llocs de treball, diguem-ne, perquè finalment, si automatitzem una feina per fer-la millor que ara fa un humà, què passa amb aquesta feina, diguem-ne? No sé, són dues coses que quan escoltàvem venia al cap, perquè és important també que nosaltres som molt tecnològics potser, però jo sempre dic que quan apliquem tecnologia estem canviant el món, llavors que aquest canvi del món també hem de pensar, abans hi havia una xerrada sobre l'ètica de la intel·ligència artificial, què penseu d'això? No sé. Qui comença? Qui s'anima? A veure, jo crec que impactarà en el món laboral segur. No sóc capaç de dir encara de veure els propers 5 anys què succeirà, però ja està impactant ara. I jo crec que ens hi hem de sumar tots. I ens hi hem de sumar des de la curiositat, des de l'aprenentatge, des d'integrar-lo en el nostre dia a dia. I després hi ha
una part de que si realment podem aportar més valor i treure les tasques que ens suposen, són més tedioses i no aporten valor afegit a les organitzacions, anirem bé. Jo m'he trobat amb les dues coses. M'he trobat amb gerents que diuen el que vull és despedir 20, per tant, és un risc i aquí sempre nosaltres intentem dir, cuidado, intentem fer créixer l'empresa amb aquests 20 aportant més valor i no pensar en despedir gent, però hi ha altres que no, que el que volen és que la gent aprengui per aportar més valor i perquè l'empresa pugui créixer en unes condicions millors. Per tant, hi ha de tot. I depèn molt del lideratge, que crec que també és un dels aspectes més importants a l'hora d'implantar una intel·ligència artificial a dins d'una organització. Del què i el com. Per canviar l'ordre, dic. No, aviam, no sé si tothom, però sí que la majoria de gent l'hauria d'intentar aprofitar. També és important veure que no tots estem en el mateix punt de partida, és a dir, hi ha diferents nivells de digitalització. Per tant, entre cometes, hem de saber on som. Si jo ara vaig a córrer una marató, no l'acabo. Per tant, potser he d'anar a córrer els 5 quilòmetres o els 10, no? Primer. Llavors, hem d'entendre on som i llavors, en funció d'on som, hi haurà eines que ens serviran més o menys. Jo crec que és important ser conscient d'això i aquest fa que sigui un factor important. Per mi això és molt important. Llavors, com afectarà els llocs de treball? Per mi no és una amenaça, diria, sinó és una ajuda, en el sentit que la majoria de vegades la gent que fa molt bé la seva feina va de bòlit. Si els podem alleujar certa càrrega cognitiva de simplement mastegant-los una miqueta la informació amb sistemes d'intel·ligència artificial, aquesta gent que fa molt bé la seva feina podran dedicar aquest extra que estan fent servir per mastegar allò que els hi pot fer un sistema automàtic per dedicar-se a crear més valor afegit. Llavors, en aquest sentit jo ho veig molt positiu. Jo des del meu punt de vista, als meus companys de feina, jo els dic que, ostres, algú que sàpiga fer molt bé la seva feina sense utilitzar la IA versus algú que sap fer molt bé la seva feina utilitzant la IA, jo crec que allí és on hi haurà la diferència de productivitat, d'eficiència. És com si tu ets molt bon comercial i jo també, però tu no utilitzes internet i jo sí. Vaig com un tiro, comparat amb tu. Llavors, jo crec que es començaran a veure dins dels equips, dins de les empreses, desnivells, com desacoples de gent que sap utilitzar molt bé la intel·ligència artificial i va utilitzant en petits processos, són capaços de treballar més ràpid, són capaços de fer més en menys temps, versus les persones, els seus companys, que abans treballaven igual, però ara aquests no són capaços d'implementar la IA en petits processos del seu dia a dia i deixen de tenir aquest augment, aquest puix que dona la IA. Per mi això és com si algú utilitzés l'internet en el seu dia a dia versus algú que no. Dintre de les comparatives que pots tenir dins els equips en una empresa, veurem gent que ho sap aprofitar i va com un tiro i veurem gent que es queda enrere. Llavors, per mi és una carrera de fons que les empreses hi hem de començar a treballar ara, perquè una cosa que sí que hem de tenir en compte és que l'èxit d'una intel·ligència artificial no és plug and play. És a dir, ostres, m'he empanat una mica fins ara, però l'any que ve li foto un munt de quartos d'inversió i ja estic al dia. Això ja us puc dir que no passarà. No ens podem ficar al dia en un any. I reitero, és un tema de paciència estratègica, de començar a tantejar, a entendre quines dades volem, què volem fer amb la IA i començar a fer casos durs. I al principi pot haver-hi una miqueta d'incertesa, de frustració, però és una cosa que totes les empreses, si no hem començat ja, hem de ficar-nos ja al dia perquè és un viatge i és un viatge llarguet, arribar a fer-ho bé i a ser òptims amb aquest ús. Gràcies. No, simplement enllaçat amb això, la part d'innovació crec que sí que és important que les empreses s'hi posin i crec que la feina que poden fer els clústers és important, perquè no és un repte individual de cada empresa, sinó és col·lectiu d'un sector i fins i tot diria de país. Llavors, crec que després tenim una taula amb representació de diversos clústers. Crec que l'àmbit dels clústers i sobretot l'agrupació sectorial que tenim a Catalunya és un avantatge. Per tant, el repte aquest entomar-lo col·lectivament, no individualment, com a empreses. I a nivell de feina, sí, ja s'estan materialitzant coses. Per exemple, un dels riscs que ja s'estan veient és les feines més júnior, les feines més d'entrada. Hi ha certes empreses que ja, entre cometes, l'han delegat amb aquesta IA generativa i és molt difícil entrar i la gent que entra, a vegades, aquest recorregut d'aprenent a mestre de qualsevol sector s'està trencant i s'està veient que és un problema
tu treballes a la universitat, doncs, les primeres feines, fins i tot per programadors, doncs està sent complicada, o advocats, els despatxos d'advocats, o en temes de finances, gestories, assegurança, això ja s'està materialitzant. I l'altre és tot el redisseny del procés productiu i sobretot potser destacaria que la IA no fa res, la IA no té cap capacitat pròpia, és a dir, i ho heu comentat, som les persones, som les organitzacions que decidim com no implantem, quins impactes tindrà i deixarà de tenir. Per tant, no deleguem a una tecnologia les decisions que hem de prendre com a persones, com a empresa i com a societat. Gràcies. Jo crec que a hores d'ara a mi ja m'heu convençut, o sigui, estic convençut que cal aplicar. I crec que és important perquè tenim una audiència molt d'empresa i de vegades a l'empresa li fa por fer aquest pas perquè sortir de la zona de confort, i jo guanyo diners, però és evident que crec que ens ve una evolució, revolució, digueu-li com vulgueu, que ens canviarà les coses. És evident que aquest és un procés, del que diuen els ponents, que en saben molt, a llarg termini, de començar a treballar mica en mica, a poc i bona lletra. Per tant, ja m'heu convençut, que és bo fer això, crec que heu convençut l'audiència. I ara m'agradaria que ens expliquéssiu, que els expliquéssiu, ara que estan convençuts, convençudes, què és el que haurien de fer per poder començar a aplicar ja aquesta tecnologia o aquest canvi filosòfic, si voleu, de negoci a la seva empresa. Comencem des del punt de vista tecnològic, és a dir, centrem-nos en la part tecnològica. Tecnològicament, què necessita una empresa, o a nivell de procés productiu m'estic referint, per poder aplicar el que seria aquesta nova tendència de la intel·ligència artificial? Comences tu, Sílvia? Des del meu punt de vista, el més important és que els processos estiguin digitalitzables, és a dir, que puguem transformar o traduir els processos productius amb dades que després puguem analitzar i explotar. Això és la base. Des del punt de vista de producció, des del punt de vista més de la part de negoci, la part de ventes. Tot el que fem ho hem de poder traduir en dades. Absolutament tot, ja sigui a través de sensòriques, diferents elements de digitalització, o ja sigui a través de demanar-los a persones, a comercials, a altres equips, que posin les dades dintre dels sistemes i que les posin com toquen. Perquè jo crec que una de les grans dificultats, i parlo en primera persona, és que la tecnologia mola molt, ho tenim tot superpreparat, podem comprar copilots i comprar coses superxules, però després ho anem a posar, si no funciona això, no funciona perquè les dades són un desastre, o no tenim les dades suficients. Llavors, per mi, i aquí abans el Quim ja m'ha fet spoiler, però per mi el tema de les dades és que ho diem molt, però després no sabem mirar que dintre de casa potser no les tenim adequades. Jo crec que invertir aquí i ser conscients d'aquesta importància jo crec que és clau, totalment. Sí, jo estic completament d'acord. Aquí, a nivell de procés productiu, l'important és la digitalització d'aquest procés, la captura de totes aquelles variables que creiem que són importants i fins i tot algunes variables exògenes, perquè moltes vegades les coses desvien no pel que coneixem, sinó pel que no estem coneixent i no mesurem. Hem de ser una miqueta creatius i generosos. Al principi segurament toca passar-se de frenada i capturar més dades de les que creiem oportunes, perquè llavors ja en descartarem. I això és segurament el més important, aquesta part de digitalització de les dades, i també ser una miqueta conscient del volum de dades que tenim. A vegades dius, tinc dades i hi ha un Excel amb 100 línies. Bueno, sí, hi ha dades, però no són les suficients com per implementar solucions d'intel·ligència artificial. Potser hem de fer anàlisis estadístics, que no passa res, a vegades funcionen molt bé, no tot es soluciona amb intel·ligència artificial. I això també és important tenir-ho present, ser una miqueta conscient on s'és i saber, com deia abans també, que s'ha de ser curiós i s'ha d'acceptar la incertesa. És a dir, quan desenvolupem un sistema d'intel·ligència artificial, com ara bé deia la Sílvia, hi ha una part que és incerta, no saps fins a quin punt funcionarà bé o malament fins que t'hi comences a barallar. I ens hem de sentir còmodes amb això, no és directe. Jo diria afegir a la tecnologia un pensament crític, perquè també tenim a córrer i abraçar certes solucions sense entendre l'impacte més enllà del petit experiment que estem fent. I en aquest sentit, i comentava abans a la conferència la Carina, la transparència, l'explicabilitat, perquè haurem de rendir comptes, haurem d'explicar per què hem fet servir aquella eina, com hem fet, si hem pres una decisió en base a la informació o fins i tot si hem automatitzat algun tipus de decisió que abans prenia una persona, doncs tota aquesta cadena de responsabilitat i hem d'estar preparats,
com a organització per fer un ús responsable d'aquesta tecnologia. Transparència, explicabilitat de tots els models, de les dades, de per què entra, què surt. Si no ho podem explicar, jo posaria una bandera vermella de compte, perquè aquí tenim un lío i a més també s'ha comentat, aquests models fallen, encara, ho comentava també abans la Carina, encara que fallin un 1%. Què passa, en quin procés ho estem posant, si aquest 1% falla? Això, algun professor deia, si un ascensor falla un 8%, pujaries o no pujaries? Llavors, quant de crític és el procés? I si estem parlant d'IA generativa, hi ha un tema que no acostuma a sortir, que és el tema dels guardrails, de posar tot això en una caixa que podem controlar exactament, que no desperdigui. Llavors, a nivell tecnològic, doncs això. Pensament crític, transparència, explicabilitat i guardrails. Jo estic totalment d'acord amb el que ho diu, però al final jo ho resumiria en persones, dades i criteri. Persones, perquè són les que al final ens donen les dades i han de fer canvis de manera i de mentalitat i de manera de fer. Dades, perquè si no tenim dades estructurades no en podem treure molt de profit. I criteri de què volem, com ho volem fer i quin és l'objectiu de tot això, perquè tenim moltes dades, però no tenir criteri sobre com les volem fer servir o quin és l'objectiu de tenir totes aquestes dades, doncs tampoc no ens porta molt enlloc. Anem acabant ja. El tema persona és important, crec, també, no? Què necessita l'empresa, quin canvi de mentalitat s'ha d'intentar aplicar a l'empresa perquè aquest procés de revolució tingui èxit? Treure pors, treure moltes pors i després, com qualsevol procés, no és immediat, no és dono una formació i ja està. Necessita un lideratge, necessita una convicció per part de la direcció que allò ho volen posar en marxa, necessita una continuïtat, necessita uns KPIs per entendre que els resultats que volem estan arribant. Però sobretot necessita començar. Necessita començar encara que sigui per coses petites, però que siguin aplicables, que la gent vegi que allò l'està ajudant. Per mi aquest és una mica el punt. Sí, jo aquí recomanaria de les coses que he llegit. Hi ha un llibre que es diu Reshuffle, d'un professor indi que es diu Sangeet Paul, que parla molt de la visió sistèmica d'aquest impacte, perquè tendim a veure el micro, per tant, el canvi cultural per mi és que s'ha de pensar a mig plaç i amb el sistema en el que la nostra empresa està integrat, la cadena de valor, perquè realment el canvi que estem introduint a la tasca té impacte en un segon nivell, que és més el lloc de treball i el valor d'aquell procés productiu en general, i aquest canvi té impacte a un tercer nivell, que és tot el sector com es reorganitza. Llavors, per entendre i per poder tenir criteris sobre què volem fer i què no volem fer, hem d'aixecar el cap i algú de l'organització o algunes persones, no que sigui una persona només, han de tenir aquesta mirada. Llavors, aquest canvi cultural de passar de buscar un experiment petit on un benefici absolutament directe i ràpid, entendre l'impacte que tindrà, perquè no pot ser a vegades pot ser no tan positiu, i coses com les que heu dit de, estic delegant, estic transferint a la meva intel·ligència aquestes eines. Això no és com un tractor, no és com un pagès que afegeix el tractor i el tractor no aprèn del pagès, és una eina extra que m'ajuda a mecanitzar certa feina. Aquestes eines que estem introduint en alguns casos, estem delegant decisions i són capaces també d'extraure coneixement sobre que nosaltres els estem aportant. Llavors, compte amb això. Jo diria que una part molt important és que els projectes d'intel·ligència artificial són projectes col·laboratius. Tothom ja està implicat. És a dir, els projectes d'intel·ligència artificial no solen funcionar quan una empresa dona unes dades o un equip de data scientist o expert d'intel·ligència artificial i ens tornem a trobar al cap de 3 mesos. Això no sol funcionar. Per tant, iniciar projectes d'intel·ligència artificial vol dir que equips multidisciplinars s'hauran de reunir i hauran de treballar plegats. Per tant, vol dir una inversió també per part de temps de l'empresa que vol incloure la intel·ligència artificial en els seus processos. I el segon comentari, per mi han de ser projectes transversals, és a dir, els projectes que, i permeteu la simplificació, direcció s'ho creu, però els treballadors no funcionen. És a dir, es necessita que tothom que hi hagi de participar en tingui ganes i estigui motivat i s'ho cregui. Si no, hi ha objectius diferents i, per tant, els projectes no acaben convergint. Per mi, jo crec que hi ha 2 grans canvis de xip que hem de fer a les empreses. El primer, entendre que, i soc molt pesada, però tots som corresponsables de les dades.
tots generem dades en el nostre dia a dia, de les nostres operacions, del nostre coneixement. Si aquestes dades acaben en un Excel al nostre escritori, és coneixement que estem tirant a la brossa. O sigui, hem de poder utilitzar els sistemes, les plataformes de la nostra empresa per basar el màxim coneixement possible i que després sigui utilitzable, aquestes dades. I per mi la segona cosa és, quan ja amb aquestes dades més o menys adequades podem fer models d'IA, fer molta pedagogia per acompanyar les persones, perquè quan hi ha models d'IA que t'estan aconsellant sobre alguna cosa que tu fa 20 anys que estaves decidint per tu mateix, exemples, models predictius de si una oportunitat la guanyem o no. Doncs amb aquell senyor o senyora comercial que fa 20 anys que ell o ella estava decidint si guanyava o no aquella oportunitat, aquella oferta del mercat i la treballava, ara en sec hi ha una IA que diu, ui, la perds. I l'altre diu, com que la perdo? I aquí es crea com una espècie de lluita entre la màquina i la persona perquè ens costa de dir, però què m'està dient aquesta màquina? Llavors, molta pedagogia, acompanyar les persones que entenguin que en la majoria de llocs de treball les màquines, la IA, l'ajudaran a ser més ràpida i a ser millor, però hem de vèncer aquesta resistència de ara una màquina m'ha de dir millor com he de treballar, perquè això passa, ens passa molt. Gràcies, ens queda molt poc temps. Ara farem una última intervenció, 1 minut, us demano, sisplau. Comença tu, Sílvia. Què voleu acabar dient a l'audiència? Quin missatge voleu transmetre a l'audiència? Sou lliures de transmetre el missatge que vulgueu, evidentment. 1 minut, si pot ser, cadascú màxim. Per mi l'important és això, que comencem, si no hem començat ja, i començar des de les dades, comencem ja, comencem a ficar persones responsables que s'encarreguin que allò succeeixi, no ho deixem al libre albedrío perquè llavors no passarà, que ens marquem una fulla de ruta i que comencem a provar cosetes, perquè segurament al principi serà un caos, serà un drama, però és que hem de començar a provar. I per mi és molt important, i repeteixo, aquest concepte de la paciència estratègica. Serà realment un element diferencial en les persones i en les empreses que siguin capaços d'absorbir en els seus processos la IA versus les que no estiguin absorbint la IA. Llavors, comencem ja i comencem amb consciència, sabent que serà un camí llarg, amb frustració, en alguns moments, que tenim molts partners i moltes empreses, i com a exemple dels clústers, que ens poden ajudar a agafar perspectiva, però que hem de ser conscients que hem de caminar per aquest camí. I és que per mi és un risc si no entrem ja a treballar les dades i a treballar els models d'intel·ligència artificial. Jo diria, sigueu curiosos, proveu, perquè al final val la pena, et pot ajudar moltíssim, et pot ajudar en aspectes que et poden ajudar a la teva productivitat, a la teva eficiència, a la satisfacció interna de treballar també, perquè et pot treure tasques que són repetitives i que són al final que ens acaben desgastant a tots plegats. Per tant, la curiositat és molt important, però també és molt important, i fent referència al que deia la Sílvia, s'ha de començar passet a passet. És a dir, hem d'entendre una miqueta on som i anar-nos a definir una fulla de ruta que ens permeti anar fent proves de concepte, quick wins, que ens permetin anar incorporant-ho d'una forma gradual i que li puguem anar veient el valor sense aspirar a anar a la lluna en el primer intent. Vull dir, són projectes complexos, però són projectes que poden ser molt divertits perquè permeten ajuntar gent amb perfils molt diferents. I llavors, les interaccions que es poden produir aquí entre la persona que en sap de les dades i la persona que en sap del procés doncs pot ajudar a descobrir coses noves que milloren el procés, que milloren la manera en què pensem sobre ell i, per tant, ens permet un creixement molt més orgànic. Jo repetir la idea de la IA pública com a infraestructura bàsica d'aquesta societat digital que estem construint i que tenim capacitat d'agència de com volem construir-la i fer-la servir. Això com a primera idea. L'altre també, que no és un tema, no és un problema que ens hem d'agafar a títol personal ni a títol d'empresa individual, sinó crec que la col·laboració, tu comentaves abans, tant dintre les organitzacions com jo comentava abans, el tema dels clústers, el tema de buscar, d'avançar, de progressar de manera col·lectiva en aquest àmbit, crec que és important. I finalment obrir-vos la porta a l'AI Factory, qui pugui tenir interès, sobretot això que deia, petita i mitjana empresa i startup, o si feu projectes amb el sector públic, doncs encantat de poder-vos ajudar, de facilitar accés a còmput i accés a consultoria al voltant d'aquests espais, perquè el que volem és facilitar que tot el sector creixi a Catalunya, Espanya, Europa, es desenvolupi de manera amb una IA responsable i podem col·laborar amb això. Jo diria, algú ha comentat la Sílvia, començar
I potser una bona manera de començar des del meu punt de vista és tenir una foto d'on som, perquè a vegades també volem implementar la IA i no ens hem digitalitzat. Per tant, tenir una fotografia d'on som en el moment actual i veure si tenim coses a resoldre a nivell de gestió, tenim coses a resoldre a nivell de digitalització o ja estem en posició d'incorporar la IA en algun dels nostres processos productius. I aquesta seria, per començar, iniciar el primer pas. Sempre d'una manera responsable i ètica, per suposat, però començar. Moltes gràcies, de veritat, molt interessants les intervencions i gràcies també a l'audiència per ser aquí. És hora del coffee break, per tant aquí ho hem de deixar. Moltíssimes gràcies a tothom, sincerament.